Benvinguts i benvingudes a l'Escola Palma de Mallorca de Nou Barris de Barcelona. La gent creu que a la nostra escola utilitzem la tecnologia per aprendre programació i robòtica, però la realitat és ben diferent, ja que a la nostra escola ensenyem màgia. Benvinguts i benvingudes a l'Escola de Pocions i Encanteris Palma de Mallorca. Avui us ensenyarem a fer màgia. Veritat! Ups, em hem quedat a les fosques. Algú té una llanterna? No? Però realment, qui necessita una llanterna tenint una vareta a les mans? Il·luminati! Voleu ser uns grans compositors? Només cal sacsejar la vareta i dir Musicarium! A l'escola també treballem la nostra ment. Penseu un número de l'1 al 99. Ja està? És el 32? Sí, que bé! I per acabar, el truc final. I ara el mourem amb el poder de la nostra ment. Només cal concentrar-se força i dir les paraules màgiques. Movimiento! Desaparèixer! I ara farem allò que mai cap mag ha gosat mostrar al seu públic. Les seves pocions i els seus encanteris. Retotecus! Endesa, ens seguiu ajudant a fer màgia?